Maco! Vinga, va, que et viu, No veiem, Més Ignasi, aquí! Pere Almirall, el cap de colla dels Castellers de Vilafranca, que dona instruccions als seus per enlairar el segon castell d'aquesta diada de Sant Fèlix. Els verds han escollit el 3 de 9 amb folre i l'agulla, l'únic dels castells que porten avui en el seu programa que ja han aconseguit aquesta temporada. Diumenge passat a l'Arbós el van descarregar amb molta suficiència, un castell molt còmode per ells, tan sols a la baixada va patir una mica, però una cosa molt normal en un castell d'aquesta magnitud. El 4 de 9 amb l'agulla els ha servit per obrir. Aquest 3 de 9 amb l'agulla és el segon castell dels Castellers de Vilafranca que col·loquen els dosos de l'estructura del 3. Insistim que és una estructura composta i que no estarà carregada fins que el pilar quedi net sobre la pinya. De moment el 3 està tranquil·líssim, el castell no belluga gens, mantenen molt bé la mida terços i quarts i el castell de moment està perfecte. Paradíssim aquest 3 de 9 amb folre que tot just ara carregarà l'enxaneta dels Castellers de Vilafranca. Ho fa en aquest instant. Recordem, el castell no estarà carregat fins que el pilar de 7 quedi net sobre el folre. Ara és el moment en què s'ha de col·locar l'enxaneta a l'interior d'aquest pilar de 7. El castell paradíssim, obert a nivell de terços, però vaja, és la manera com s'ha de fer aquest Terços i quarts castell. tenen prou braç, tenen molta envergadura per poder mantenir l'obertura d'aquest castell. Ara és treure'l amb tranquil·litat i que les mans, quan entrin al pilar, ho facin amb suavitat. Molt fins als sisens en la seva sortida, evitant de tocar el pilar, evitant que qualsevol cop pugui desestabilitzar els seus companys del pilar. Surten ja les quins del castell, sortiran els quarts i els Castellers de Vilafranca que podran carregar aquest 3 de 9 amb folre i l'agulla, aquest 3 de 9 amb folre i el pilar. La mateixa seqüència que en el 4 de 9, el castell molt bé, ara el pilar un cop treuen la canalla ja està, si les mans no tenen cap problema amb el terç, castell descarregat. Impressionants els Castellers de Vilafranca descarregant el segon dama extra de la diada. La plaça ho sap, la plaça aplaudeix els verds.